El Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres també ha programat 3 artistes locals amb una gran projecció. Àngela Mieva, Carlos i Raül Black han actuat al Teatre El Jardí compartint l'espectacle Figueres Circus Stars. Per les baixes temperatures d'aquest dissabte, la colla castellera ha entrat al teatre per enlairar els seus castells just abans d'aquest show que ha combinat la màgia i l'humor.